El ple de Vilafranca ha aprovat aquest dimarts al vespre declarar el municipi territori català lliure i sobirà. Així, Vilafranca es converteix en el primer municipi de l'Alt Penedès que aprova aquesta declaració amb els vots a favor de Convergència, CUP, Iniciativa i Esquerra. El PP i el PSC van votar en contra. La moció presentada per CUP i Esquerra, però també signada per Reagrupament, Solidaritat i l'Assemblea Nacional Catalana, va ser esmenada per CiU per tal d'actualitzar-la, ja que poques hores abans del ple, Artur Mas havia anunciat que convocaria eleccions anticipades. Durant el debat de la moció, va sortir a parlar Esther Ponsa en nom de l'Assemblea, que va justificar el per què és important declarar-se lliure i sobirà. La moció insta el president de la Generalitat i el Parlament que inicien en el termini més breu possible, sobretot abans de l'11 de setembre del 2014, el procés de declaració de sobirania nacional catalana i convoquin els referèndums i comicis necessaris per preparar de manera convenient la transició cap al nou estat català. Durant el plenari, el regidor d'Esquerra, Pep Calar, va apuntar que no es tracta d'anar en contra ningú, sinó de limitar la solidaritat i manar a casa nostra. Els socialistes van votar en contra perquè creuen que l'opció més viable és el federalisme i el PP perquè considera que Catalunya té més autonomia que altres comunitats i que el que es necessita amb una crisi econòmica és unió i no separatisme. El ple també va aprovar, entre d'altres punts, l'eliminació de la paga extra de Nadal als regidors del govern i oposició. Els regidors que no han percebut mai aquesta paga se'ls hi reduirà la part proporcional. Finalment, el consistori va aprovar penjar l'estelada en algun punt emblemàtic i públic de Vilafranca que no fos, però, la façana de l'Ajuntament. La moció d'Esquerra demanava que fos a la Casa de la Vila, però la seva proposta no va ser acceptada perquè la majoria dels partits consideren que la bandera estelada és símbol de reivindicació nacional, però no és la bandera de tots els catalans.